aire de mateix, jueu errant, pastor grec, dels meus cabells als 4 vents. I aquest mirar tan imprecis, ara amargant, ara endolcit, de dies bons i de mal temps. Potser faig pinta d'haver estat lladre de fruites i de blats, de camps que acaricia el sol. Però és que m'hi jet i faig l'amor, com hi he jugat i m'he perdut, sense mai perdre ni del tot. Amb aquest aire de mateix, jueu errant, pastor grec i els meus cabells als 4 vents. Amb aquest aire de matec, jueu errant, pastor grec, i els meus cabells als 4 vents. Vinc a trobar-te i a sentir com és d'immens aquest camí que encara tornaria a fer. Camí de totes les olors, del gessamí dels meus records, d'Alexandria i d'Estambul, i com voldria perdre-m'hi i enamorar-m'hi com ahir, ans que se m'acoquin els ulls. Un món diferent. Sentint les notes del vent, la tesa vent, vinc la vida en una corda el ritme va T'agradava mudar de pell. Rejuvenia, deies. Canviaves de parella com qui estira una mitja. La serp també es guareix així de les ferides i es lliura dels paràsits. Però la serp no estima! Espero que hi hagin moltes reines del caos aquí, avui, i que us sentiu identificades amb aquesta cançó. M'esforço a controlar, ho voldria recordar, però em distrec pel camí. Tinc 3 llibres començats, Jo ens quants més. ho sé, t'hauria d'haver trucat, però hi ha tant per saber, hi ha tant per descobrir, que em distrec pel camí. Soc la reina del caos, no puc aturar. Soc la reina del caos, puc pujar i baixar, puc entrar i marxar. Tot caòtic, tot desordenat. La tendència dels objectes és aquesta. De la ginesta. Puc enamorar-me d'un objecte que em crea la necessitat de posseir-lo, d'una menja que em creï addicció, o d'una pedra preciosa que han trobat els meus ulls. Puc enamorar-me d'un pam de terra, on hi ha el teu peu, no n'hi cap d'altre. La terra té per a tothom. Camins oberts, fuig de qui vulgui entrar a bancar-te. Trepitja ferm que allò que és teu. Trepitja ferm que allò que és teu.
penso, tot. Aigua, penso, no penso, i soc. Després, sota l'aigua, ara sota l'aigua, i deixar anar, reiniciar-me, retornar al punt de sortida, retornar al començament. Ara, aigua, soc, net, llest per tot, llest per tot, reprogramat, sense càrregues que ja no em serveixen. El plaer de la dutxa del matí, el plaer de poder sortir renascut, reeixit, retornat, llest per tot. Em poso a sota la dutxa i tanco els ulls. Tanco els ulls. Al principi només hi havia foscor. Perquè em tenen clavada